El nostre grup de recerca portem molts anys dedicant-se a la prevenció del càncer digestiu. Vam començar amb el càncer de colon i més recentment hem introduït també altres càncers com és el d'estómac o el de pàncreas, tant en les formes que en diguem esporàdiques com en aquelles de, que hi ha un trasfons hereditari o familiar, és a dir, famílies que estan predisposades a aquest tipus de tumors, no? I en aquest àmbit el que fem és intentar buscar noves estratègies de detecció precoç, del que en diguem cribatge, algunes vegades d'aquestes formes hereditàries, gens que puguin estar implicats, i després, des d'un punt de vista més clínic, també intentem trobar nous mètodes diagnòstics que siguin més senzills, més acurats, i des d'un punt de vista de tractament, o nous tractaments quirúrgics que siguin menys invasius, o tractaments endoscòpics, i poder més recentment també tractaments d'immunoteràpia per prevenir el càncer amb gent predisposada a tenir-lo.